El Consell és l'eina institucional que lliga l'1 d'octubre amb l'etapa final del procés d'independència de Catalunya, que és el reconeixement internacional de la nostra república. El Consell assumeix la declaració d'independència feta pel nostre Parlament com a document que legitima la continuïtat i que permet defensar una posició que probablement incomoda alguns, però que és imprescindible per fer allò que, de fet, avui és el consens de tot l'independentisme, és a dir, la culminació del procés. El Consell actua de manera lliure, de manera segura i de manera sense servituds. No som una entitat al marge, sinó al cor del procés que vam iniciar tots plegats i de manera democràtica a partir del referèndum de l'1 d'octubre de 2017. I sobretot actua sense aturar-se per raons tàctiques. Avancem enmig d'un context ple de dificultats que van creixent però que no ens aturen, avançant enmig de cants de sirena, de miratges o també de dreceres que no són en cap mapa, demana la combinació de factors que es donen en el Consell. La fermesa en el propòsit, la perseverança malgrat les adversitats i la llibertat d'acció. Quan més fort sigui el Consell, més avançarem. I si avancem més forta serà la nostra posició davant del món. Però la nostra fortalesa no és convencional, no depèn de tenir cap quota de poder en les administracions autonòmiques. Depèn dels ciutadans, depèn de vosaltres. Per això és fonamental que el registre del Consell, que és independent i és sobirà, creixi. Aquesta és la nostra fortalesa i aquesta és i serà la debilitat de tots aquells a qui els incomoda la nostra fermesa, la nostra perseverança i, sobretot, la nostra llibertat d'acció.